Home, jo crec que quan entri dins la plaça crec que m'ho sortiran les llàgrimes, segur. Bueno, són uns dies molt especials, molt. A part dels nervis hi ha cosa molt polida dins. Per jo és un gran orgull perquè fa molt de temps que va darrere aquest gran somni i que per fi enguany ja hagi arribat aquest gran moment. Doncs per tota la família estem eternament agraïts i ens sentim molt afortunats que per fi ja pugui arribar aquest gran dia. Si ja és especial quan ets la dona d'un caixer i estàs nerviosa, quan surt un fill es triplica. Jo me sembla que el més fort per jo serà el diumenge quan el cavall sigui aquí davant, ell estigui a punt i tingui que pujar. Llavors serà, buf, i veuran dos que se'n van junts. Clar, després l'entrada a la plaça i la volta de la canya, segur que la mare i jo, bueno, sortiran les llàgrimes de Sant Llorenç, segur, seguríssim. Hola, em dic Joan, tinc 15 anys i aquest diumenge sortiré a les festes de Sant Llorenç amb un cavall que es diu Bàsic i sortiré amb el meu company Iker i bueno, doncs per jo serà un dia molt important ja que duc molt de temps esperant aquest dia i espero disfrutar-ho en el màxim amb els amics i la família. Hola, soc Iker, tinc 15 anys. Soc d'aquí de l'O i aquest diumenge serà diferent perquè sortiré a les festes de l'O amb el cavall i a part que surt la parella de la meva sàvia, en Toni Barber, i el cavall que trec es diu Mitges, té 19 anys, és blanc i he convidat a molta gent per ser el primer any, ja saps, amics, la família i serà un moment molt emocionant perquè a part sortiré amb el meu amic en Joan i sortiran junts i bueno, això, que serà diferent perquè serà especial, serà emotiu. Vale, aguanta sa mare, aguanta sa mà. Vale, molt bé, carícia. Ai, molt bé. A l'Iker li he dit tranquil·litat, sobretot, perquè hi ha gent a la plaça i que disfruti. Vull dir, el que li puc demanar, vull dir, disfrutarà. Quan estic tot sol, li intent xerrar, abans si m'entén, jo crec que sí. I li dic, per exemple, si va molt ràpid, li dic que vagi més a poc. Si el vull fer aturar, li faig... Ja atura. Després, per exemple, a l'Emma Lisbot li faig esconiet, o li faig... I això és una manera de llenguatge entre caixers i cavalls, però també hi ha el llenguatge normal, que és dir, per exemple, a poc. Per exemple, si ho he fet cosa bé a la carícia, li dic molt bé, i això. Pues, la veritat que és un fiat que me dona molta seguretat, té molt bona estima, autoestima, és una persona que dona molta calma. Per tant, jo com a mare me sent molt tranquil·la perquè sé que ho farà el millor que pugui i sé que aquests nervis me començaran a créixer el diumenge matí. Però de moment molt bé, amb molta calma. Joan. Feu caminar un poquet, Joan, que recuperi.
primer Sant Llorenç meu, clar, el que dius, nervis per no haver sortit mai. Bueno, és un munt de nervis, però bueno, tot va sortir així com tenia que sortir. Bé, la qüestió, surts nerviós, perquè hi surts, però quan tens damunt el cavall intentar agafar, entre comillas, el màxim de calma que puguis i manar el cavall així com toca. Toni, com el veus tu? El veig com un toro. Home, no veu, no? Mare meva. Anar ben tranquil. No pensar molt en el que pugui dir la gent, sinó que fer el que tu saps, o el que pots, i d'aquesta manera també crec que ho transmetes en el cavall, transmets una tranquil·litat en el cavall i perquè vulguis o no vulguis tots ens posem un poquet tensos quan hi pujam i el cavall això ho capta. Però bueno. Sí, li xerren el cavall perquè jo tinc dins el cap que quan pugen el cavall som ell i jo, no hi ha ningú més. I per això, també per anar més ràpid, més a poc, li xerro això a poc, tranquil, això. I després sí que quan me fa cosa bé, com és un animal i està viu i això, també li tenim que agrair la carícia i això. En tranquil·litat i sobretot disfrutar del cavall i disfrutar del poble i de la gent i de tot, de la festa en general, de cada moment. Cada moment l'has de disfrutar. Tot l'hivern s'han mirat vídeos de tots els cavalls, de tot el que podia passar. Son pare sempre l'adverteix molt, aquí no has de fer so perquè pots fer mal, aquí no sé... Sí, l'hem predicat molt i sobretot son pare. Jo per sort he tingut el meu pare, que fa 28 anys que surt a les festes, i m'ha donat molt de consells, ja que també he tret el cavall que trauré jo i això, m'ha pogut donar molt de consells, però sobretot que xali i que disfruti de la festa. Bueno, soy Aurelio Fernández, soy el papá de Iker y nada, hoy es un día grande y especial sobre todo de él y espero que lo disfrute, ante todo, sea feliz y glorioso Sant Llorenç. Ayer eran las 3 de la mañana y bueno, hemos descansado más o menos 3 horitas, pero los nervios están, más hoy. Hombre, pues desde abajo, acompañándole en todo momento y bueno, es la primera vez que también sale. Lógicamente, pues uno quiere lo mejor para su hijo y que lo haga súper bien y sobre todo que disfrute. Buen día. Què? Bé. Sí. Jo soc Miquel Torrent i aquí tenim Namitges. Vam posar aquest nom perquè quan el van comprar amb el meu germà van posar Mitges. Som en Tian Torrent, som de Ferreries. Enguany farà 34 anys que munta Ferreries seguits, no he fallat cap any mai, llevat de l'any de la pandèmia i això. I nosaltres vam estar al camp i tota la vida ens ha agradat molt els animals. Bueno, aquest cavall te tenc que dir que és un sol perquè tu el veus amb el dia a dia i no te'n tapes els ulls perquè ell és molt tranquil·let i sembla que passa de tot, però fa uns anys que el llogam i tothom disfruta. I només te diré una cosa, veure els pares quan s'emocionen, quan els fills davallen, això per jo no té preu. Sí que ho recordo, sí, tenia, em sembla que eren 16 anys, i bé, jo és que me vaig iniciar amb això, va ser un conco meu, que també era cavaller, també havia participat a les festes i me va ajudar a ensenyar un potro i en 3 anys el vaig treure per primera vegada. És que te l'he planxada bé antes. Mira.
la cara. La tira, tu has de passar dins aquí. Bueno, sí, consells molts, sobretot molta tranquil·litat, sempre et somris, la cara, bueno, això pas a pas, com que el tindré apropat i li aniré explicant tot el que pugui l'ajudaré. I ara ja anem prou abrigats. Seguim d'home, que va en la tira a la dreta, i la fusta típica d'anar a cavall. Molta emoció, molta. És una emoció que si no hi és, no... És una emoció de... Clar, jo soc iaia, no? Però és molt polit, és un orgull preciós poder veure el net vestit de caixer. I és matí, quan es comença a vestir, és moments molt xulos, és un moment molt familiar. Jo, és el que dic, l'altra gent viu la festa que pensa en els cavalls, però pensa en anar de bars, en companys, nosaltres no, nosaltres vivim la festa molt diferent. Estava molt nerviós, no va menjar res i sí que allà me vaig posar un poc nerviosa perquè el veia molt nerviós. O que disfrutés molt, que s'oblidés de tot i que només estigués ell i el cavall, i no feia res més que dir-li tu i el cavall i a disfrutar, res més. Nosaltres la festa de Sant Llorenç és Sant Llorenç i els cavalls. Sí, allò, el cor te surt d'espit, sembla que t'arrabassa una cosa, sí. Però en el moment que després ja se'n va anar, ja va estar. I te dic, son pare va estar sempre de vora ell. Jo vaig veure que venien els cavalls del carrer i vaig veure tots els caixers passar, em vaig posar darrere ell, que és on me tocava anar. I m'han sentit molt guai perquè ja començava la festa.
que el que tenim que fer és viure cada moment i que el millor moment sigui tota la festa. El tema de quan anem a missa també, tot això són punts molt polits, molt. Sí, jo la primera volta de jaleo estava molt content i tenia nervis, però tampoc era el moment que em vaig tenir més. Però sí que quan van arribar les canyes, els nervis no els podia ni controlar. Però vaig tenir la sort que hi havia un pare de vora i em va ajudar un poc. I jo recordaré aquest any com el millor any de la meva vida, perquè he complit un somni i espero que l'any que ve sigui millor, però ja no serà com aquest per l'emoció i això. Quan es vaig començar a sentir la música ja es posava més content, jo també, i la gent tot el temps me mirava jo, perquè només entra en una plaça, i la gent me mirava només a jo i me deia el meu nom perquè tothom me coneixia, i era un moment molt divertit i un moment per recordar. És un any per recordar, perquè aquest any no es tornarà a repetir, perquè és el primer, i tot el que li agrada excavar i vol sortir és un somni, i era un dels somnis meus i jo els vaig complir. Bueno, els moments més, com ho tinc que dir, de més nervis, més emoció, i això és el moment d'entrar en la plaça, el moment d'anar a cercar la canya. El moment de les canyes, però no vaig plorar però em vaig emocionar per dins meu i sé que la meva família també, perquè m'ho han dit. Jo quan vaig arribar a casa meva vaig dir ara ja està, s'ha acabat tot i ja pensava l'any que ve tornar a sortir. Després de quan acaba tot, que hem fet ja el jaleo, les canyes i tot, i el caragol,
venen uns quants caixers a despedir-se davant casa i tots deixen el cavall, no? I ells tots allà bruts i allò, i fan una cervesa i comenten i estem igualment una hora xerrant de tot el que ha passat, de tot el que han viscut ells, és xulíssim. Jo sentia el violer que passava tot el temps i dic, això no ho és, jo ja estic aquí. I el sentia, perquè se m'havia quedat ja tota la música, el violer, les canyes, el jaleo, el pas doble, se m'havia quedat tot i pensava que ho sentia una altra vegada. No m'ho pensava tant, però quan va ser l'hora de la veritat, sí. Que, bueno, ser un fill es va notar que, no sé, estava com... Jo pensava, crec que estic més nerviós jo que ell. El dissabte vespre, que ell tenia que sortir el diumenge, quan me vaig posar al llit, els pensaments, és que jo dic, Joana, és que tu no surts, surt ell, saps? Semblava que tenia que sortir jo. No sé, és una cosa estranya, no sé. Però bueno, igualment molt guapa. Cada any no dorm la nit abans. Cada any no dorm. Un altre tema també que és molt polit, també que ho vaig viure durant molt d'anys, són els 2 germans meus grans que també participaven. Ara ja ho han deixat, en el tema aquest, però participaven a la colcada i clar, allò a casa, ma mare era una feinada, preparar vestimenta per tots i a part de les coques i tot el que fan per les festes, ella i bueno, mon pare i ma mare, era molt polit viure-ho que 3 germans puguin participar a les festes. La cullereta, tan poc bruta, no sé per què me va venir així, però quan arribi a camí la faré net. Vull dir, representa la primera canya de la meva vida, la primera de moltes. I saps que així el que solen fer és la primera emmarcar-la dins un quadre o on sigui i tenir-la sempre de record. Ja teniu un espai a casa on Sí. posareu la cullereta? Sí. Jo supos que en el menjador o això. Jo en el meu estudi.